posar això una mica esquinat. Això que passa. Bona tarda. Moltes gràcies, perquè per mi és un honor, un gran honor poder estar aquí en aquesta compareixença, per el que els agraeixo a tots vostès que m'escoltin i a la senyora Gemma Liana, que és la que ha contactat amb mi directament. Bé, el títol d'aquesta presentació és Factors psicobiològics que determinen el fracàs escolar, amb un subtítol que diu Un enfoc mèdic psicoeducatiu multidisciplinar. Podríem haver posat aquesta altra, del fracàs escolar al fracàs vital, perquè el fracàs escolar el que ens anuncia realment amb la gran majoria dels adolescents que no aconsegueixen aprovar l'ESO, o molts d'ells són derivats a FPs que no els agrada, doncs és el fracàs vital. I això també portaria un subtítol, els trastorns del neuropsicodesenvolupament i de l'aprenentatge com a factors de vulnerabilitat individual per a la majoria de les disfuncions de la vida quotidiana al llarg del cicle vital. És un títol llarg, però resumeix tot el que intentaré en aquest quart d'hora que m'ha deixat la presidenta comunicar-los. Hi ha tota una sèrie de problemes de la vida quotidiana, que són els que d'aquesta manera ràpida surten en aquesta diapositiva, que van des dels problemes familiars fins als problemes legals. No parlaré avui de la psiquiatria, diguéssim, més pesada, la psiquiatria de l'esquizofrènia, del trastorn bipolar o de l'autisme, no és l'objecte, sinó d'aquelles disfuncions, perquè avui en dia ja no els diem ni trastorns, sinó disfuncions psicopatològiques que influeixen directament amb un baix rendiment escolar, amb un fracàs escolar i que propiciaran després tot el que serà aquest fracàs vital que dèiem abans. De totes formes, pot ser un minut dels 15 que tinc per intentar justificar què fa aquí un departament de psiquiatria quan potser hi hauria d'estar més amb persones que treballin amb la docència. Però mirin, la psicologització o psiquiatrització de la vida quotidiana, que no està ben vist avui en dia, que no és políticament correcta, doncs creiem que és realment molt necessari. Perquè és cert que la psiquiatria i la psicologia clínica no s'han de posar en coses que no els hi pertoquen, com pot ser la conflictiva familiar lleu. Ens hem barallat i anem al psicòleg, com fan als Estats Units, per exemple. Ni pot ser els problemes laborals. Tinc un problema amb el meu cap, però és un problema purament res. No estem parlant del bullying, no estem parlant de tota una sèrie de problemes majors. O la insatisfacció personal dels adolescents. Segurament no. Els adolescents tenen insatisfaccions personals que s'han de combatre amb les seves amistats, amb els seus familiars i, naturalment, amb un procés de maduració, etc. Hi ha moltes coses que realment no ha d'entrar la psicologia i la psiquiatria, però n'hi ha altres que sí, n'hi ha altres que clarament sí, i no ho fem, i dintre de tots els països del primer món, segurament Catalunya és un dels països que menys deixa entrar la psicologia i la psiquiatria en tot el que són problemes de la vida quotidiana, de l'àmbit no psicòtic, de l'àmbit no de la psiquiatria greu, com dèiem abans. I quins són aquests problemes en què la psicologia i la psiquiatria hi hauria d'entrar? Doncs mira, el fracàs escolar, el primer que tocarem avui. Però també n'hi ha altres, les actituds desafiants dels adolescents, la violència adolescent indiscriminada, el que en les festes majors es cremi mobiliari urbà. Home, és que això són maleducats, són els pares que no eduquen bé, la societat que ha perdut els valors i no sé quantes coses més. Doncs en part sí, però en molt poca part sí, i en molta gran part a la psicopatologia que parlarem en aquests moments. El consum de drogues, naturalment, no és un problema de vici, no és un problema de rearment moral, sinó que és un problema psicobiològic i que si no s'afronta així no es pot tirar endavant. Els accidents de trànsit. Ara aquest senyor s'ha passat. Els accidents de trànsit no és psicopatologia. Una gran part dels accidents de trànsit, de perdre el carnet de conduir, que els individus vagin a la presó per problemes de trànsit, és degut a una psicopatologia i sortirà després. I la desadaptació laboral, els problemes laborals. Doncs sembla que sí que els que diuen que els psiquiatres, els psicòlegs clínics estem exagerant, sembla que tenen raó, perquè ja que la problemàtica de l'atur vingui donat per problemes psicològics i psiquiàtrics, això és exagerat. Doncs no és exagerat. Una gran part de la gent que no troba feina és perquè té una vulnerabilitat individual, una sèrie de problemes que els impedeixen i els impediran trobar feina
durant els propers anys, per molt que rebin cursos de formació, per molt que el SOCS es cuidi d'ells. Bé, he intentat justificar una miqueta perquè la psiquiatria està aquí, perquè és que si no, doncs no s'entendria ben bé. Hem parlat dels trastorns del neuropsicodesenvolupament i de l'aprenentatge, perquè jo els vaig dir, hi ha una sèrie de trastorns que no són psicòtics, que no és l'esquizofrènia, no és el trastorn bipolar, no és la depressió amb risc de suïcidi, sinó que hi ha una sèrie de problemes que afecten la vida quotidiana. I aquests problemes els podem englobar amb aquest gran epígraf de trastorns del neuropsicodesenvolupament, que és una paraula que es costa de dir, i de l'aprenentatge, perquè són factors de vulnerabilitat individual per la majoria de les disfuncions de la vida quotidiana. Factors de vulnerabilitat individual. És a dir, que no és un problema social, no és un problema de rics i pobres, no és un problema dels pares i de les mares, és un problema de l'individu que té, de la forma en què ho hagi adquirit o que li hagi sobrevingut, ja ho veurem després, té una sèrie de problemes que li impossibiliten tenir una vida de relació, una vida interpersonal normal. Repetim quines són les disfuncions de la vida quotidiana. Són una gran quantitat, problemes familiars, dificultats escolars, trastorns de conducta, embarassos no desitjats amb adolescents, addiccions, impulsivitat i accidents, dificultats laborals, problemes legals al final. Si en aquesta fletxa posem les diferents etapes de la vida, doncs tenim una etapa preescolar, on comencen a sortir tota una sèrie de problemes, una etapa escolar, adolescent i l'etapa adulta. Això és el que, en principi, acceptem com a grans etapes de la vida. Aquests trastorns del neuropsicodesenvolupament i de l'aprenentatge que esmentava abans ja apareixen a l'edat preescolar. El que passa és que no tenim bons instruments per detectar-los i es veu, els mestres, els pares, detecten nens moguts, nens amb problemes, que es concretaran clarament a l'edat escolar. A l'edat escolar, tots aquests trastorns del neurodesenvolupament i de l'aprenentatge ja donen una sèrie de problemes importants, com són un baix rendiment escolar, dificultats adaptatives, el nen no s'acopla a l'escola, el nen l'hem de canviar d'escola, el nen molesta els professors i els directors, conductes disruptives, el nen pega als seus companys, el nen o la nena no l'inviten a les festes dels companys perquè no es porta bé. Quan passem a l'adolescència, aquests trastorns del neuropsicodesenvolupament i de l'aprenentatge es compliquen i apareix ja fracàs escolar, és a dir, aquest baix rendiment escolar es concreta en un fracàs escolar, amb una agressivitat, amb una violència gratuïta, moltíssimes vegades, i si no hi hem posat remei, vindrà quasi sempre el consum de cannabis, el consum de marihuana, no perquè vagi amb els amics o perquè visqui en un barri marginal o perquè els seus pares... No, sinó perquè el consum de cannabis en aquests individus que han estat durant 10 anys rebent maltracte per part de la societat, de la família i de l'escola, ets tonto, ets gandul, posa't dret, mira els teus amics, perquè t'hem de tirar fora de l'escola, no et barallis. Aquests nanos troben en el cannabis una consolació, una automedicació, com es diu en psiquiatria, pels seus problemes. El problema, és clar, és que el cannabis és una medicació per la seva angoixa i malestar personal, però els hi complica moltíssim tot el que és després el rendiment escolar, amb la qual està assegurat el fracàs escolar i entrar en una situació de motivació, de grans idees fantàstiques, dels quals, per desgràcia, tots coneixem casos. Són els ninis, grans fumadors de cannabis. I això se'ns complica quan arribem a l'adult i aleshores trobem que aquests individus estan en el món de la violència, del maltracte, de les addiccions, dels accidents repetitius, de la delinqüència. I bé, anem argumentant dia rere dia, amb els mitjans de comunicació pel mig, coses que no són certes. I no ens fixem en coses que sí són certes, que són aquestes. Perquè no és políticament correcte parlar d'aquests temes, no s'accepten. Tenim la televisió catalana, que dia sí, dia no, ens va dient que no existeix el TDA, que no existeix això, que no existeix l'altre, una televisió que paguem entre tots i que és una falta d'ètica total i absoluta anar en contra de la normativa científica. I això ens ho permetem amb els diners de tots. Què s'hauria de fer? Doncs clarament fer un abordatge a nivell preescolar i sobretot escolar
d'aquests problemes. Perquè si aquests problemes els deixem cronificar, arribaran a l'edat adulta, com surt a la diapositiva, i tindrem violència de gènere, addiccions, accidents, delinqüència, etc. Bé, quins són aquests trastorns del neuropsicodesenvolupament i de l'aprenentatge que afavoreixen el fracàs escolar? Perquè ara ja em centraré en el fracàs escolar. Encara que he hagut de fer aquesta introducció perquè si no, no s'enquadrava bé, penso, el que jo volia dir i el que vostès esperaven que jo digués, vaja. Abans de parlar del fracàs escolar, parlem del baix rendiment escolar, perquè ens focalitzem molt en el fracàs escolar, que és suspendre l'ESO. Però cada vegada més, si miren els resultats que va presentant ensenyament, cada vegada tenim menys fracàs escolar. I tots cantem i ens aplaudim, i no és veritat. Això no és veritat. El que passa és que, com que les escoles, molt pressionades per l'èxit que han d'aconseguir, doncs són qüestionades directament amb els seus alumnes, amb els seus professors i amb els seus directors, van derivant els nens i nenes o adolescents cap a les FPs, aquestes modernes, amb resultats molt qüestionables, i per tant anem disminuint la xifra de fracàs escolar, però això no vol dir que els nostres adolescents sàpiguen llegir, sàpiguen fer càlcul o tinguin les habilitats suficients per trobar feina o per tenir una vida saludable i autònoma després quan ja tenen una edat adulta. Per tant, què és el baix rendiment escolar? Que no ens hi fixem, però que és molt important, perquè és el pas previ al fracàs escolar. Doncs són alumnes amb dificultats per aprovar, però aproven, amb un quocient intel·lectual dins la normalitat. I aquí ja tenim un punt que segurament sortirà després, però per si no surt no voldria deixar-me'l. Les nostres escoles no es fa mai el quocient intel·lectual. A les nostres escoles és com anar per una autopista 120 amb les llums de ciutat. No veus venir les curves. Tindràs un accident. No fem el quocient intel·lectual. Segurament devem ser l'únic país d'Europa que no fem el quocient intel·lectual a les nostres escoles. És que realment és una cosa absolutament increïble, increïble pels que pensem que són elements bàsics anar per una autopista de vespre a 120 amb les llums llargues, naturalment. Són nens llestos, desperts, són líders, amb una excessiva impulsivitat, amb gran variabilitat emocional, però això ja no sabem si és com a resultat del baix rendiment escolar, sinó que és el baix rendiment escolar que els dona aquestes disfuncions d'adaptació a l'escola. Tenen freqüents trastorns de conducta reactius, però no és que siguin dolents, són trastorns de conducta reactius a la situació que aguanten i han d'aguantar durant tants anys i, naturalment, la gent que té, els nanos que tenen un baix rendiment escolar estan abocats al fracàs escolar. He fet aquest preàmbul perquè veurem que moltes escoles tenen molt baix rendiment escolar, però potser no arriben al fracàs escolar, però seguim tenint el mateix problema. Un grau més, un grau menys. Els nens no llegeixen bé i tenen una inadaptació, una incapacitat per adaptar-se a la normativa actual. Parlem ara, doncs, del fracàs escolar. Què és el fracàs escolar? Doncs el fracàs escolar, ja ho sabem, és un malestar personal, és un conjunt de coses, però que es concreten en dir no han aprovat l'ESO. No han aprovat l'ESO. No han aprovat l'ESO, i al mateix temps hi ha moltes altres coses. Com que només tinc 15 minuts i n'he consumit ja uns quants, no seguirem. Però aquestes altres coses són, per exemple, aquesta diapositiva. Una gran part dels menors tutelats a Catalunya no han acabat l'ESO, i això vol dir alguna cosa. No és un 2, 3, 5%, és el 50%, la qual són xifres que estadísticament volen dir alguna cosa. El fracàs escolar a Catalunya és realment vergonyós, absolutament vergonyós. I des de fa 20 anys intentem posar-hi remei cada any i no ho aconseguim, al revés, com els crancs, anem cap enrere. I cuidado amb les xifres aquestes que ara tenim el 15%, perquè es deriven cap a formació professional. I el problema, el que fem és passar 4 anys després a formació professional, però seguim tenint el mateix problema. Un 15-25% respecte i un abandonament del quasi el 29% respecte a Finlàndia, per exemple, que és el país en què sempre ens emmirallem, doncs realment no diu massa de com enfoquem nosaltres aquí a Catalunya el problema del fracàs escolar. Un fracàs escolar de menys del 5%, una diferència entre 10 i 20%, això és
difícilment aguantable per una societat moderna. Què és el que se'ns diu habitualment a través de la premsa i a través de molts gurús que parlen del fracàs escolar? Doncs que els pares són culpables, els pares separats, doncs esclar, això ja se sap, les famílies desestructurades. Home, cuidado amb el que diem, perquè són tonteries, no? Perquè, clar, els països nòrdics, Finlàndia, Noruega, Suècia, tenen el doble o el triple de pares separats que nosaltres i tenen uns magnífics resultats escolars. Cuidado amb el que es diu, perquè la gent utilitza els mitjans de comunicació per dir bajanades. I després qui els ha de patir són els pares i els professionals que ens dediquem a això. Pares culpables, manca de valors. Home, no fumem. Si tenim la societat amb més valors que dels últims 40.000 anys. Mestres cremats. No és veritat. Els mestres estan decebuts de la situació. De fer una escola inclusiva de pobres, que és la que fem aquí. No l'escola inclusiva ben feta, que és la que fa Finlàndia. I aleshores, naturalment, els cremes o els hi fas mal. Escoles no preparades. No és veritat. Després veurem en un moment que les escoles catalanes tenen, les públiques, ja no dic les concertades, tenen un nivell igual que el resta de països europeus que presumeixen de bons resultats escolars. L'únic que passa és que en la nostra escola inclusiva de pobres, com deia abans, aquests resultats no surten. Però hi són, hi són. Una societat malalta. 16 minuts, vaja. Doncs, em sap greu. Doncs, bé. Societat malalta, tampoc. A què podem atribuir, entre altres coses? Miri, doncs el que jo els he vingut a explicar aquí és que la psicologia, la psiquiatria moderna, la psiquiatria científica consideren que hi ha altres coses que no s'aborden al nostre país. Trastorns d'aprenentatge, que no tenim. El trastorn per dèficit d'atenció, que ens van repetir que no existeix. I existeix, naturalment. Els trastorns de conducta, consum de cannabis, trastorns de la son, que no els mirem a les nostres escoles. Fatiga crònica, que no la mirem a les nostres escoles, etc., són els principals factors que influeixen directament en el fracàs escolar. I naturalment que alguna escola serà dolenta i algun mestre estarà molt poc motivat i s'haurà de reciclar. Però no és veritat que sigui el que explica el fracàs escolar al nostre país. Quins són aquests trastorns del neuropsicodesenvolupament? Em dono 3 minutets més, sisplau, Quadre. Quins són aquests trastorns del neuropsicodesenvolupament? Mira, canvi la diapositiva perquè avui en dia ja ni parlem de trastorns. Fa 10-15 anys parlàvem de malalties. Després de trastorns. Ja no parlem de trastorns, parlem de disfuncions, que és la paraula més escaient que va millor per definir del que estem parlant. Disfuncions. I quines són aquestes disfuncions del neuropsicodesenvolupament que afecten directament el fracàs escolar, el baix rendiment escolar? Trastorns de l'aprenentatge, 8-10%. Això són les xifres oficials, no catalanes, sinó de Finlàndia, d'Austràlia i del Canadà. L'ésser humà, l'homo sapiens sapiens, en la seva evolució, fa que la seva prole tingui entre el 8 i 10% de trastorns d'aprenentatge. Què són trastorns d'aprenentatge? Dislèxies, discalcúlies, trastorns de la comunicació, trastorns de la parla, etc. El famós TDAH, entre un 5 i 7% de la població. Una altra cosa és que hi hagi gent que es dediqui a dir que no existeix el TDAH, però la literatura científica i ben fundamentada, amb articles des del terra fins al sostre, ens diu que el TDAH existeix i que si no es tracta és un greu problema per l'evolució d'aquests nanos. Trastorns de la son. Bé, si ho més paréssim aquí, doncs ja tenim un problema. Però és que el problema se'ns complica, ho he dit abans, i per això són aquestes dues fletxes cap avall, perquè aquests trastorns són els que més afavoreixen els consums addictius de cannabis. La marihuana tothom en fuma avui en dia, vull dir, els adolescents. És raro que no entrin en contacte. Però qui quedaran addictes? Qui seguirà el consum, a pesar de tot el mal que li pot fer i del fracàs escolar i el desesperament dels pares? Aquells que tenen una vulnerabilitat individual. No els que van amb mals amics, no els que viuen a la mina, no els que viuen... No. Els que tenen una vulnerabilitat individual. I la vulnerabilitat individual és aquesta que surt aquí. I després d'això, el que ve sempre és agressivitat i violència. Per tant, tenim un conjunt de problemes que ens porten cap a, no solament al fracàs escolar, sinó cap al consum de marihuana, que empitjora enormement tot el que és el rendiment escolar, que et porta en un món divertit, però motivacional, sense cap tipus de perspectiva, i després possibilita l'agressivitat i la violència. Només fet 3 referències
tots aquests problemes. Trastorns d'aprenentatge. Què hem de dir a Catalunya dels trastorns d'aprenentatge? Només podem dir una cosa indignant. No tenim cartera de serveis. I ens volem emmirallar en Finlàndia? Però, per Déu, si no fem el primer graó que hem de pujar, no el tenim. No tenim cap institució pública gratuïta que tracti dislèxies, discalcúlies, trastorns de la parla, etc. I veurem que després això és una causa directa de consum de cannabis i de violència en les publicacions actuals. I aquí sí que hi ha una gran inequitat. És a dir, no és que en els barris pobres hi hagi més psicopatologia. Escolti'm, igual a Pedralbes que al barri més pobre de Barcelona no en citen cap. El que sí és una iniquitat és que els de Pedralbes s'ho paguen perquè se'n van a les clíniques privades i els que són pobres no. Perquè un diagnòstic i un tractament de trastorns de l'aprenentatge o de TDAH val entre 600 i 800 1.000 euros. I un seguiment per fer tractament val entre 5 i 10.000 euros. Qui s'ho pot pagar dels barris marginals? I per què no fa la Seguretat Social? I per què no fa el nostre X? Escolti'm, a Finlàndia, on els mestres no sé què i tots són bons, des dels 4 a 5 anys aquests trastorns són supervisats i tractats per gent especialitzada. Amb la qual tenim ja l'escola inclusiva de veritat. És a dir, el mestre està amb 25 nens a classe, però aquests 25 nens a darrere hi tenen tota una sèrie de gent que els acompanya perquè el mestre pugui treballar bé. Preguntin a les nostres escoles públiques. Hi ha el mestre sol amb 25 nens i s'ho fa com pot. I ningú a darrere, a menys que tingui un gran problema sensorial o un gran problema, un autisme, que aleshores sí. Però la vida quotidiana, les dislèxies, les discalculis i aquests problemes, no tenim cobertura social. Per tant, no ens estranyem que els barris marginals o els barris de classe social més baixa tinguem més problemes. I tant, que els hem de tenir. Com que no tenen diners per pagar-s'ho, no hem d'argumentar rics i pobres ni altres causes socials. Solucionem el primer problema. Això dintre de la seguretat social. El TDAH, ja acabo, presidenta, el TDAH què hem de dir? Doncs miri, que ens passen el dia passant-se per internet coses com aquesta, fraudulentes totalment, tendencioses, perquè això no és veritat. Ni aquest pobre senyor va descobrir el TDAH, i això està a les pàgines, vull dir, es va repetint. I no poso la televisió catalana per respecte. Són traduccions errònies de l'alemany que estan directament buscades per fer mal. I aleshores tenim que el TDAH sempre és destructiu. I així ens el pinten. O no existeix o és destructiu. Sempre és destructiu. Home, sí, que el TDAH sense tractar és destructiu, però tenim molts TDAHs constructius, i això no ens ho expliquen mai. Per exemple, Bill Gates és un TDAH constructiu. I molta gent, Edison i John Lennon i artistes de cine, i podríem anar seguint. El que passa és que passar de destructiu a constructiu i de constructiu a destructiu i etcètera, i fer aquesta roda terrible i malsana és molt fàcil. Solament el que hem de fer és no tenir un bon diagnòstic i no tenir un bon tractament. I com a exemple, el Michael Phelps. Miri, aquesta és la diapositiva de fa 8 anys. Fantàstic, no sé quantes medalles. Després què va passar? Una persona perillosa, una persona reincident. Què havia passat amb aquest pobre home? Doncs que és un TDAH clar i diagnosticat i que per competir li feien deixar la medicació. I com que li feien deixar la medicació perquè d'un dòping, si volia tenir èxits, estava en una situació realment terrible. Els recomano aquesta web si volen veure els TDAHs que són famosos i que tenen una... Les repercussions, ja estic, és terrible. Tenim menys diagnòstics de TDAH de tota Europa. Som els que fem menys tractaments de TDAH que tota Europa. Però escolti, si sempre ens diuen que sobrediagnostiquem i sobretractem. Mentida. Però no error, mentida. Escolti'm, hi ha una cosa que es diu receptes, i les receptes tenen còdics de barres. I els còdics de barres es posen en una màquina. I aquesta màquina ens diu quin és el percentatge de població general tractada. I en el nostre país està entre el 0,8 i l'1,2% de la població. Tenint en compte que es fa servir aquestes medicacions per potenciar l'efecte antidepressiu dels depressius de depressions resistents, podríem dir que entre el 0,8 i l'1% de la població catalana està tractada.
Escolti, agafin les estadístiques de Finlàndia. 4 i 5%. És a dir, allà els tracten a tots. I ens hem de sentir que aquí fem sobrediagnòstic i sobretractament. Mentida. Mentida volguda. Ara, això sí, l'OMS ens ho diu, som el país que més consumim cannabis, som el país que més consumim cocaïna, som el país que té més fracàs escolar, som el país que tenim molts trastorns de conducta, i ens diem, caram, tu, això és degut a pobres i rics, barris marginals, els pares separats. Doncs no és veritat. No fem els deures que hem de fer. Gràcies, presidenta. Hi ha més diapositives, però ja les... Gràcies.